Els nostres tertulians d'avui. En primer lloc presentem el Ricard Checa, president del Sindicat de Periodistes a Tarragona. Bona tarda. Bona tarda. En Pitu Terrassa, director del tottarragona.cat. Bona tarda. Molt bona tarda. I avui la presència d'Octavi Saumell, que és periodista del Diari Tarragona. Primer dia que vens al debat, espero que t'ho passis bé. Molt bé, moltes gràcies. Comencem per les nevades perquè, sens dubte, ahir va ser un dia bastant caòtic, bastant catastròfic a nivell de tot Catalunya, Tarragona, molts municipis i també de tot Catalunya, amb unes repercussions ciutadanes bastant importants i, sens dubte, també amb unes repercussions polítiques que avui estan sortint a la palestra. És a dir, avui ja els representants polítics estan sortint defensant o no la situació de caos que es va produir ahir a tot Catalunya, amb unes nevades que estaven com bastant previstes i com bastant anunciades. Ricard, la primera aportació envers aquesta situació que s'ha produït amb les nevades? Home, en primer lloc hauré de dir que sí, que la gent té raó d'estar una mica preocupades amb el fred que fa, però sobretot amb el desgavell que s'ha tingut, diguéssim, l'organització de tot aquest problema. El cert és que tenim un altre cop la improvisació, o sigui, s'improvisa molt. I clar, això no arribarem mai enlloc, vull dir, tots sabíem, tots hem seguit els buletins meteorològics i sabíem el que mínimament passaria, o sigui, la ciutadania era conscient del que podia passar. I sembla ser que com els polítics i els governants, un cop més, o sigui, no han vist la tele, quan viuen en un altre planeta, o sigui, no han tingut en compte que nevaria i les conseqüències que patiria la societat. Però això a mi no m'estranya, a mi no m'espanta. Vull dir, amb aquests governants que tenim no m'estranya que passi tot això i que la conseqüència sempre acabi de patir els mateixos, que és la societat, són els ciutadans, sobretot aquells que hauran d'anar a treballar. Els polítics no van a treballar, mira, els dona igual perquè cobren els sous milionaris que cobren. Un cop més és el que dic, nosaltres, els treballadors, acabem sempre per cobrar o per pagar la factura del desgavell que patim. Pitu. Home, jo d'entrada haig de dir que un cop més la ciutat de Tarragona ha estat marginada d'una situació important a Catalunya perquè ha nevat pràcticament a tot arreu, menys a la ciutat de Tarragona, i afortunadament tampoc, segons notícies meves, ha nevat a Reus. Seguint una miqueta la brometa, si em permets, igual era un assaig general del senyor Hereu perquè pugui acollir Barcelona als Jocs Olímpics d'hivern de l'any 2022. Sigui com sigui... Serà una prova l'ha suspès, eh? Perdona? Serà una prova de com funcionaria Barcelona, l'ha suspès, eh? No, però hi havia gent que feia esquí pels carrers i estava animada. Sigui com sigui, estic d'acord amb el que diu lògicament el Ricard, que ha hagut improvisació, però també jo penso que val la pena apuntar que és molt difícil de prevenir una situació d'aquestes característiques. Se sabia que nevaria, però no se sabia fins a quin punt. Que es podien haver pres altres mesures, segurament, però totes les situacions que venen de cop són molt difícils. Però és que no ha vingut de cop. És que no ha vingut de cop, vull dir, estava previst tot això. Home, estava previst que nevaria, però que no nevaria tant. Jo no vull defensar ni molt menys el senyor Saura, que em sembla que ha fet altres actuacions. Si no el defenso mai. Jo tampoc, però vull dir, en aquest cas, insisteixo, jo crec que és difícil de prevenir. Possiblement al nord de Catalunya, i avui escoltava un camioner que anava cap a Polònia i diu, escolta, jo no entenc el que està succeint aquí. A Polònia, el dia abans, el govern o les autoritats tiren sal a les carreteres perquè saben que ha de nevar. Aquí no succeeix. Però és que tampoc a Polònia neva cada 2 per 3 i aquí neva un cop cada X temps. Per tant, improvisació sí, mal fet, sobretot pel que fa en aquest cas no crec que sigui responsabilitat del govern, que a mi és el que ara mateix més me preocupa, que és que 280.000 persones s'hagin quedat sense subministrament elèctric. No sé si ja s'ha solventat el tema, encara no ho saben, però aquesta és una qüestió que sempre succeeix, no solament en nevades, sinó a Tarragona, i hem tingut exemples en els darrers anys, plou una mica o plou bastant i ens quedem sense subministrament elèctric. Aquí sí que és un tema que, insisteixo, cal incidir, però no crec que sigui qüestió del govern. Del govern sí és qüestió de evitar o d'apretar perquè això no succeeixi. Octavi.
Home, en aquest país quan no plou hi ha sequera, quan plou hi ha riuades, quan neva doncs, es bloqueja el país i quan fa vent s'enfonsen pavellons, no? És la sensació que almenys m'està donant. Arrel del que deia el Pítol, que trobo molt lamentable com a periodista, és el paper que ha jugat Red Elèctrica Espanyola, que no ha donat cap tipus d'explicació sobre quan es podria tornar el subministrament. Perquè cal dir, ho dic perquè tu ho has apuntat molt bé, Red Elèctrica Espanyola és la responsable dels cables. Sí, 200.000 persones s'han quedat. La gent sempre critica FEXA Endesa, en aquest cas. No, Red Elèctrica és qui porta l'electricitat, però realment els cables són propietat de Red Elèctrica Espanyola i si cauen, doncs els ha d'arreglar Red Elèctrica Espanyola. I arrel del que dèiem també del tema polític, recordo les nevades de l'any 2001, doncs el senyor Saura, Iniciativa per Catalunya, va demanar la dimissió del conseller de llavors. Doncs bé, que s'apliqui ara la mateixa... Jo tenia un retall d'un diari que s'havia recollit a les notícies d'avui en el que fa referència al que has comentat tu ara, el tema de les nevades que va haver el 2001. Hi ha frases molt significatives perquè en aquell moment el que era primer secretari del PSC, José Montilla, va assegurar que aquest caos que s'havia viscut posava de manifest una greu falta de previsió per part del govern de la Generalitat. En aquest cas ho deia quan estava de portaveu del PSC, no com a president de la Generalitat. El portaveu de l'Iniciativa, Joan Saura, va denunciar una connivència entre el govern i grans empreses com FEXA, cosa que ara és el mateix. El portaveu d'Esquerra Republicana va parlar de la imprevisió del govern de la Generalitat, és a dir, van demanar dimissions dels consellers en aquell moment i ara no. És a dir, ara tot és correcte, tot s'ha fet bé, tot i que és la mateixa situació només 8 anys o 9 anys després. És que tot canvia quan la gent està al govern, quan s'està a l'oposició, les coses es veuen de forma diferent. I el senyor Saura té aquesta sabidoria, és molt savi en aquest estil, o sigui, és un senyor que quan estava a l'oposició deia una cosa i ara que està que desgoverna un departament que és interior, o sigui, el desgovern que protagonitza en aquest departament, o sigui, tot li sembla bé, tot ho fa bé. Tenim el cas dels bombers, tenim el cas d'Horta de Sant Joan, tenim ara amb el tema de les nevades, o sigui, tot el que fa interior, i no és que jo tingui mania, ni el senyor Saura, o sigui, jo no tinc cap mania perquè l'he vist 3 o 4 vegades i quan menys el vegi millor. Jo la idea que tinc és que és un senyor que no en té ni idea de governar, per això dic que ens desgoverna, i el que fa és muntar circs, o sigui, és alimentar aquest... Però el senyor Saura, que és una persona molt ecologista, el que fa és sempre passar la responsabilitat del seu desgovern a una altra persona. S'ha vist, es veu, i es continuarà veient fins que s'acabi aquesta legislatura. Aquí el que està clar és que no dimiteix ningú. Aquí no plega ni Déu, si parlem l'expressió. I això està claríssim. Tot i que el senyor Saura em sembla que li queden 4 o 3 telediaris, o 2 o 1. Ho té claríssim, jo crec, ell el primer, no? Però tot i això jo volia també insistir, si no recordo malament, quan van ser les nevades a Tarragona, a la Conca, nevades importants a Prades, que es van quedar pobles incomunicats, que fa 3 mesos? Menys, 2 o 3 mesos, no? Que va ser també la descoordinació impressionant, en canvi no se li va donar tant de rebombori com en aquesta, perquè si neva a Barcelona i a Girona és molt diferent si neva a les comarques del sud, que estem deixats de la mà de Déu, i suposo que d'això en podrem parlar. Jo crec que el pitjor és la sensació d'improvisació que tenen els governants, no? Ara citava el Ricard el tema d'Horta de Sant Joan, jo afegiria el tema d'Ercros a Tarragona, quan es va activar el Plaseqat. En fi, és la sensació que tot el que toca, almenys la Conselleria d'Interior, doncs sembla que tot s'aguanti per un fil, no? I això és el que dona desconfiança al ciutadà. Però les comarques de Tarragona rebem més, normalment, en aquest aspecte. Recordem també, i mai millor dit, parlant de rebre les tonyillades que els Mossos d'Esquadra van repartir als pagesos a Reus, tampoc fa massa, i el senyor que era responsable segueix sent el mateix. El senyor tenia que haver plegat ja fa molt de temps.